Vam engegar el projecte de les cabres d'en Peyu des de zero, no teníem una tradició familiar al darrere, però totes dues estàvem involucrades al món de la ramaderia, d'una forma o altra, i teníem clar que volíem engegar una cosa nostra i ens agradaven molt les cabres. Actualment elaborem dos tipus de formatges, que és el Bellavista i el Capri, que elaborem amb la llet de les nostres cabres. Com que el maneig i l'alimentació de les cabres juga un paper molt important amb la llet, perquè es transmet directament, atorga al producte, als formatges, uns aromes i gustos molt diferents i únics. Munyim 2 cops al dia el ramat, al matí i al vespre, emmagatzemem la llet en un tanc de refrigeració durant 2 dies i després per precipitacions cau a la cuba de pasteuritzar on elaborem els nostres formatges. Les nostres cabres pasturen cada dia pels boscos de la finca de Bellavista. Això es transmet a la llet i dona un sabor únic als formatges, però a més contribuïm a la neteja dels boscos i així a la prevenció d'incendis. Consumir producte de proximitat dona suport a tots els productors catalans, dona moltes ajudes als productors que comencen i joves i ajuda a l'economia circular d'un municipi i al final a la sostenibilitat del planeta. Els nostres formatges són el resultat d'un projecte creat amb molta il·lusió i molt d'esforç i comprant-los ens donen l'oportunitat de seguir lluitant per això que creiem que està ben fet, a part de que estan molt bons.